dia. I la forma de treballar amb ells és a través de l'estic, no? Que és com donar-li una volta al concepte d'integració. Justament a la Laura vam anar a la Borda, que és una cooperativa d'habitatge que portem com una feixina, que s'han cobrat un projecte que flipes amb les cures, de res interna. Sí, a més han tingut molt en compte els criteris ambientals, amb tot el tema de la gestió de residus. Si alguna vol venir.